Hola, bon dia. Un dia més vaig a presentar-vos una obra nova. L'obra es diu Lucía, Minerva i Europa Anguissola jugant a l'escacs, obra de sofonisme Anguissola de l'any 1955, amb unes dimensions de 72 per 97, i la podem trobar a Polònia. És una obra idíl·lica, una obra jugant a l'escacs que es va permetre viatjar en el temps i també en la imaginació. L'obra representa una escena familiar on podem veure a Helena i Minerva jugant a l'escacs. Destacar el xoc de mirades que no es creuen. Tots els personatges miren, però ningú se mira fixament a cadascun d'ells. Podem veure com la xicoteta Europa està rient-se i com la seva germaneta Minerva, que adivinem que ha perdut en el joc, està sorpresa amb la germana major, amb Helena, que a la volta busca l'aprovació de la pintora, a la que dirigeix la pintura on apareix també la serventa. Apareix observant l'escena i és probablement Cornelia Appiani, la que pocs anys després viatjarà en sofonisme en el seu viatge a Espanya. El pare del sofonisme, Anguissola, era un noble de Cremona i es va preocupar moltíssim perquè les seues filles tingueren una educació molt alta amb l'art i la literatura. Això va permetre que Sofoniva fora una gran retratista en un món on les dones poques podien fer, i Sofoniva se va obrir camí a la cort de Felip II, on ens va deixar aquesta magnífica obra per a poder gaudir, viure i, sobretot, observar com l'art ens fa somiar, volar i descobrir magnífiques persones, com va ser Sofoniva Anguissola. Magnífica obra per la que podem ara treballar, gaudir i, sobretot, recordar el paper de Sofoniva Anguissola a la història. Gràcies i que vagi molt bé a tots i a totes.